les tant, benvinguts al programa a debat. Comencem este 2016 convidant a esta taula de debat als representants d'un de dels sectors més importants de l'economia de Gandia i de la Safor. Parlem del turisme. Com bé saben, del bon funcionament d'este sector depèn en gran mesura l'economia de moltes famílies i també la creació de llocs de treball. No obstant, l'escenari ha canviat en este últim any. Com saben, en el cas de Gandia ha entrat un nou govern a l'Ajuntament i l'alcaldessa ja des del primer moment va assenyalar que el nou govern volia abandonar el concepte de turisme que tenia l'anterior executiu del Partit Popular i donar una nova imatge de Gandia quan parlem de turisme. El nou executiu considera que la iniciativa privada ha de ser en bona mesura autosuficient i utilitzar les seues pròpies eines de treball per a poder aconseguir turisme sense deixar de banda, això sí, la col·laboració público-privada. Doncs bé, comença el 2016, un any important, i volem preguntar-los als representants del sector turístic què en pensen de, de la forma de, de gestionar el turisme per part de l'administració pública, com van afrontar ells com a iniciativa privada aquest any i d'alguna manera veure què passarà en els pròxims mesos i en aquesta cita tan important en Fitur a Madrid a finals del mes de gener. Els presenta els nostres convidats. Ens acompanya José Manuel Navarro, és president d'Ascensa. Què tal? Benvingut. Hola, gràcies. Gràcies pues per convi... estar amb nosaltres. Òscar sí, Ferrairó, president de l'Associació de Lloguer d'Apartaments. Què tal, Òscar? Benvingut. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per estar ací. Vicent Frasquet, president de l'Associació d'Hotelers de, de Gandia i la Safor. Benvingut benvingut. Hola, moltes gràcies. Gràcies per estar amb nosaltres. Bueno, eh, com dic, que eh, any 2016, en apenes tres setmanes tenim vostès una cita a Fitur, Eh, comença el compte enrere per a la temporada turística que, que arrencarà eh, doncs a finals de març, que és quan és Setmana Santa. La setmana que ve, de sense anar al mes juny, estan ja vostès convocats a l'Ajuntament de Gandia a una mesa de turisme. Mm. Senyor Frasquet, comencem per vostè. Són moltes cites i van haver de posar moltes coses clares sobre la taula. sí, la verdad que ya, ya empezamos, ya empezamos el, el año, en este caso empezamos de, de novatos en el, en el puesto, ¿no? como tanto José como, como yo. Y bueno, realmente eh, cuando estábamos preparando, bueno, comentando un poco a, ra a raíz de, vuestra, de la invitación para, pues para hablar un poco, porque en este caso no es, no es mucho debate porque todos tenemos la misma idea, los tres que estamos aquí pues representamos al, al turismo, coincidimos contigo con el tema de lo, lo realmente importante que es el turismo en, para Gandía, porque Gandía ha cambiado muchísimo, o sea, Gandía ya desde... Pues, el sector primario pues prácticamente va desapareciendo, ¿no? el, pues, bueno, pero también es una cosa que no nos tiene que afectar. El, las cosas, el tiempo evoluciona y bueno, todo va todo va cambiando, ¿no? Y Gandía se ha convertido pues, en una ciudad de, de servicios, ¿no? Una ciudad de servicios que paralelamente lo que es el, por un lado, el turismo y por el otro lado el comercio, que van a la par, pero tiene unas matizaciones importantes que, bueno, que luego lo podríamos comentar, ¿no? uh -huh. Lo que sí que es verdad que, que bueno, estábamos nos habíamos estábamos hablando, viendo las las diferentes posibilidades y yo creo que lo más importante y ahí coincidíamos en que hay una serie de tópicos, vicios, errores que se vienen arrastrando desde un, hace un montón de, de años que parece que es lo más lo más normal, unos son recientes, otros ya llevan mucho tiempo, pero que habría que empezar a atajarlos poco poco a poco, ¿no? Porque si no al final siempre estaremos repitiendo ¿Cómo repitiendo qué, lo mismo, ¿cómo ¿no? qué vicios? Eh, a nivel muy, muy reciente estamos hablando el tema de turismo de borrachera, la imagen de turismo de borrachera con el turismo del Gandía Shore, que parece que ha sido pues, una, una cuestión muy, muy reciente. Y realmente los que somos de, de Gandía pues, es algo que hemos estado viendo siempre, no gente de, de fiesta que ha salido pues, a a pasear, hemos salido todos a pasárnoslo bien, y es una cosa que no es algo que haya... Lo que pasa es que Gandía Shore ha tenido una difusión tan grande a nivel, no, no, sí, no pero, de la comarca, sí, sí. no de la comunidad, sino estamos hablando de nuestro país, o incluso pero, de, de fuera. Sí, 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 sí pero que es, es algo que está ahí, que además, valoremoslo como lo valoremos, pero bueno, ya, ya ha pasado, ¿no? Pero sí que es verdad que lo del turismo de, de borrachera y demás que se llama de esa manera despectiva, mm. creo que es algo que ha estado... Pero no en tono despectivo, simplemente ha estado, ¿no? Ha estado, está y estará. Y, y estar. Sí, es que al final a todos yo creo que nos gusta salir de, de fiesta, pasárnoslo, pasárnoslo bien. Y no es. ¿Dónde está la diferencia? No? que es el chaval de 20 años que coge una borrachera por primera vez o el que sale y se lo, y se lo pasa bien? Nos... ¿Pero a ustedes les gustaría acabar con este tipo de turismo? Hablaba usted de vicios al principio, no sé si eso lo consideran es... negativo para la no, ciudad. Yo creo que Vicente, los vicios que se refiere es. la imagen que se ha estado dando y las, las los, como diría yo, las informaciones, es decir, eh, si valenciano, ¿no? Sí, claro, con, con Jo crec que, a més, crec que en això hem estat d'acord dos tres, perquè parlem molt de i, bueno, encara que estiguen ells dos allí i jo sí, no és es que... ¿vale? <laughs> no, es, no, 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 cabien, no cabíem, más... no cabíem els tres Però, a veure, el turisme de borratxera, a mi és es que m'agradaria que algú m'explicara què és el turisme de borratxera. Vull dir, jo, per lo menos, parlo des de l'experiència, i crec que coincidís Vicent i Josep Nic, el 90% de la gent que ve a la platja de Gran Día conté que ben familiar. Pot ser n'hi ha un 10% que jo no el parlaria de turisme de borratxera, sinó gent jove que va passar el seu bé. Si n'hi ha gent que és incívica, per això n'hi ha unes normatives, si n'hi ha una normativa de sorolls i de convivència i tal, i per això està la policia per actuar. I s'ha sigut l'axe en aquest sentit? L'administració ha sigut laxa? En jo entenc que pot ser, sí, però no de fa quatre anys, ara. De fa de fa 10-15 anys ara, no, no, és, no és una cosa nova. Recordeu que nosaltres van ser els primers que van ficar un mediador sí. per a aquest tipus de tema i era abans dels 4 anys i abans, prou abans, de Gandia Shore. I quan es parla de Gandia Shore jo crec que, que realment la imatge de Gandia com a Gandia Shore en quant al turisme de borratxera que parlem no es va donar. Quan parlen de Gandia Shore parlem més bé dels participants que n'hi ha en Gandia Shore, del tipus de participants i la manera de ser, i la manera de divertir-se i de viure el dia a dia. Correcte, però reflex... dins, dins de la casa, perquè realment després així, igual que és de més a, a Cocoloco o a Spas, vull dir, igual que pugui ser qualsevol altre. És que tampoc anaven a puestos que s'haveren creat per Gandia. Això, bueno, i si en, i a puestos que ja estaven creats de fa molts anys. Per tant, això no els preocupa, no els preocupa aquesta no, imatge que es projecta de Gandia com a turisme de borratxera. No, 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 però si és que el missatges que donem nosaltres mateixa. I, que, i què passa? Per què jo... donem aquests missatges? Doncs pues, pa, això m'agradaria a mi saber, perquè jo fa molts de temps que, no, estic, que no existeix lo, el turisme de borratxera. Lo enfrentamos a un turisme de, de calidad, ¿no? o sea, se suele hacer ese contraste, ¿no? que sería otra de estas cuestiones que siempre hablamos de, de calidad, però No nos paramos a, a definir exactamente qué calidad, porque calidad hay muchas, muchos niveles de calidad, no solo es cuestión de, de dinero, ¿no? Y luego acá, también qué infraestructura es la que nos nos permite trabajar con esa calidad, ¿no? Porque luego, además, yo puedo tener una calidad en mi negocio, que la tendrán también, pues lo tienen mis compañeros en el, en el suyo. Y no es ni mejor ni peor, es, es, una, es una calidad. Claro. pero hace falta una una infraestructura y que nos sentemos todos a, a hablarlo, ¿no? i decir, ¿qué queremos, ¿no? Realmente qué solo podemos lo podemos retomar, ¿no? Uh -huh. José. Yo escuchanlos eh la verdad es que hablan eh, de turismo o hablan del tipo de turismo que ve eh la verdad es que poques vegaes el profesional en este caso hablan més de turismo podemos comenzar hablando de la placha, pero placha Gandía Poques vegades el professional eh, s'equivoca. Quan parlem de, de tipus de gent que ve, de tipus de turisme que tenim, eh, nosaltres que som els que tractem directament en el turista, tractem directament en les necessitats de la platja, en, en les necessitats de Gandia com a ciutat turística, hi ha vegades que els que, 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 que volem Gandia i els que portem treballant, en el meu cas, pràcticament 20 anys, eh, la platja o Òscar o o que portem treballant tantíssims anys la platja, no ens ha de contar ningú què, què és la platja, què és eh, l'oci de la platja, què és Gandia com a platja turística. Bon, nosaltres tenim un tipus de turisme que és el que hem tingut sempre. Eh, L'únic que, pues en aquest cas, parlem de Gandia Sort pues perquè ens donarà molta publicitat. O sigui, no tenim que veure-ho tampoc com una forma, com un turisme oh, Gandia sort, fatal, horrible. Al revés, o sigui, sea, gràcies a Gandia sort, Gandia s'ha se sentit en moltíssims puestos que no ho havien sentit mai en la vida. I què, què passa? Que, que hem has... ensenyat el que tenim aquí, Doncs pues, ben orgullosos que tenim que, que estar. Han ensenyat el que és Gandia? Doncs pues Gandia és una platja turística preciosa, és una platja eh, d'oci preciosa, que, té, que tant venen famílies a disfrutar de la platja,

li he donat moltíssim nom a Gandia. Però per a veu per a mal. Li he donat... anem a veure. Eh, N'hi ha un dit que diuen eh, no, no importa que hablen bé o que hablen mal, lo important és es que hablen de ti. O sigui, moltes vegades busquem com pot la gent conèixer Gandia. Eh, la gent ha conegut Gandia. N'hi ha gent que ho veu, Gandia sort, horrible. Hi ha gent que ho veu quan dia sort, bueno, ha passat, i ha gent que ho veu quan dia sort, molt bo. Opinions n'hi ha de tot tipus, jo me reservo la meva opinió o no me la reserve, i tant Vicent com Òscar, cadascú podem pensar, però jo te puc assegurar que, que parles del... eh, gran majoria, de, de, ja no només del de, de, de lo que jo represento, que és l'hostaleria, hostaleria, hotels, restaurant, comerç, eh, eh, n'hi hauria que veure quin, quin, quin tant per cent està a favor o està en contra de dia Sor, n'hi ha, hauria que preguntar-ho, a millor, eh, Todo el mundo habla de Gandia Shore, pero eh, los, los profesionales de, del turismo en Gandia, porque están parado de Gandia Shore, sí, son, sí. son los que menos han hablado. Pero es significativo que por un minutos de programa y, y hayan hablado tanto del Gandia Shore. Es que decir... decir... Pero la cuestión es que, para... Perdona, que... La, para bien o para mal es lo que te estaba comentando de, de vicios y en este caso es muy reciente, ¿no? O sea, es algo que ya está, ha, termi... ha terminado y ya está, ya no tenemos que seguir no que dándole, más dándole más vueltas porque si no estamos viendo el, el pasado y eso no nos lleva a nada, ¿no? Sí que es verdad que tam también se comenta dentro de estos vicios el tema de que el perfil del turismo, que cada vez es más, es más joven, que las familias que iban antes a los, eh, a los restaurantes, eh, que se juntaban, iban a los restaurantes, ahora van a comprar a lo, al Carrefour y demás. Pero esa historia yo la estoy oyendo desde que tenía siete años, o sea que es que no es una cuestión... Es decir, es otro paso que tenemos ahí atascado que parece que porque lo repitamos siempre cada vez es más real y realmente no es, y no es así, es una cosa que ahí está y habrá que ver el salto, habrá que analizar, pero hoy por hoy no hay unos datos que nos puedan decir eso, que eso sea cierto, que cada vez es más, es más joven, sí que es verdad que la crisis ha cambiado en cierto modo el perfil del cliente, la crisis lo ha cambiado, pero ha cambiado muchísimas cosas y ahora se, se está un poco reconduciendo en otra, en otra medida, ¿no? A nivel de. Otro, otro vicio. llamémoslo como queramos, tópicos, ¿no? El tema de el extranjero viene a Gandía porque, porque le gusta el sol, porque el clima y en sus países, como tienen frío, aquí vienen y están y están muy bien. Es verdad, pero no vienen solo por eso. Habrá que hacer algo más, habrá que ofertar algo más. Porque si nos quedamos solo con el tópico de vienen porque les gusta el, el sol pues nos quedaremos fuera y cuando no vengan diremos ostras y por qué no, y por qué no vienen qué hemos hecho para no captarlos no Eso es otro, otro vicio que veo importante no y el, eh, se está también transmitiendo mucho la idea de que el ayuntamiento lo subvencionaba o lo subvenciona todo y demás y como no hay dinero no se puede hacer y realmente nosotros hacemos nuestro trabajo pagamos nuestras deudas nuestras facturas y no esperamos que nadie nos regale, nos regale nada o sea yo la animación del hotel la hago, la diseño, la programo y la pago. Evidentemente llego hasta donde llego y hay otras tareas que hace el ayuntamiento, que como organismo es el que tiene que hacer y trabajar pero no estamos esperando aquí todos como diciendo no que nos paguen la fiesta lo, eh, la, que nos, nuestras fiestas no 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 eso no es claro, eso como no es así privada, ¿eh? cada uno tiene pero que claro, asumir... no, no, no. es un concepto creo que esta mañana lo hemos hablado claro. bastante erróneo es decir claro. eh, para empezar en la playa de Gandía por suerte por desgracia la mayoría o el 90% menos hoteles que tenéis un poquito más de fuerza los demás somos pequeños y medianos empresarios de uno o dos trabajadores uh -huh. que fuerza económica por desgracia trabajando lo que trabajamos en verano tenemos poca y lo hemos hablado y lo hemos preguntado, es decir, es com ara que està tan de boga els nacionalismes en en les comunitats autònomes, es ve dir, a mi m'agradaria saber els diners que paga tota la platja en conjunt de contribucions que representen en el total de diners que rebregan dia. I quants diners de aquest percentatge repercutixen en la platja d'inversió, es ve dir, no paga la festa a ningú, és es que són de la platja i es perdança de la platja ja estan pagantse la, fe, la festa en la contribució i els meus clients, que són 40 o 50, i els del meu company, que són 200, estan pagant una contribució per al manteniment de platja i per a... Per a dir, és que clar, al final tampoc és qüestió de que es faci tot en Gandia. En Gandia sempre es fa tot, es fa tot en Gandia i pareix que la platja sigui amb el germà pobre, quan segurament, possiblement són els que més contribueixen al pressupost municipal de que la festa se la paga cada un, las contribucions para qué No sé, que és eso, és que las facturas al final no las pagamos todos nosotros, o sea, no esperamos que vengan y que nos regalen y que regalen nada, pero sí que nos doten de cierta infraestructura, de para poder trabajar, que es lo que, lo que queremos cada uno en su en su medida, ¿no? En el... El caso de la animación no me refería a que yo sí que puedo hacer la animación porque claro, no tengo más remedio que, que hacerla lo que te quiero decir es eso que al final es eso nosotros pedimos otra otra cosa ¿no? alcaldesa va a estar esta semana en radio Gandia ser y mm. respecte al turisme va parlar eh, prou y en tantes cosas va dir que Gandia había de posar en valor tota la seva riquesa cultural turística histórica y que había d'acabar en esa política ficció de prometre doncs, això, infraestructures o eh, fer festes y eh, que havia d'assumir el propi Ajuntament, que ja estava bé de fer política ficció i que s'havia de fer una política real. No, sí, Què opineu? No, no, no. En, re, en relació a això, nosaltres eh, com, com a empresaris, com a, a autònomos, empreses, eh, no ens no agrada fixar-nos en, en qui està l'Ajuntament. No deixem fixar-nos en qui està l'Ajuntament perquè... perquè uns estan i promet... Eh, teníem un, jo, jo recorde recordo eh, que fa, fa anys, quan estàvem en, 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 la platja, eh, prometien que la universitat eh, que ser una, un espectàcul, anem a portar una universitat, que això a la platja va ser... Bueno, la universitat que tenim, sí, està bé, porta gent, però no salva ningú. Eh, si doncs, no la tinguérem seria pitjor encara, no? Bueno... La, eh, la universitat eh, també sí, aporta sí, coneixements, sí, sí, aporta supos, investigació supos, però, i aporta gent, aporta però, estudiants, però, aporta les seues famílies, lo, crec lo, que al final lo, el genera una economia. Lo que continuo dient que no ha salvat a ningú. Eh, tots eh, continuen havent problemes, eh, continu, continuen havent dubtes del turisme, continuen havent gent que, que es queixa, gent que, que no es queixa. Lo que continuo dient... Vostè la llevaria a la universitat? No, ni molt menys. En ficaria més. <laughs> en ficaria més. No? Parla com si no haguera sigut res positiu per al grau lo, lo, i per a la lo, platja, lo, lo, que, en aquest cas. El que jo parlo, que jo vull referir-me a això, que a nosaltres no ens deu importar qui estigui en l'Ajuntament. O sigui, que ens prometen eh, un tramvia que unís Gandia un en la platja eh, entre un altre partit polític no es faci perquè costa moltíssims diners i això no ho pots fer. Que ens prometen que va haver un preu per que que va haver eh, un, un, un parc aquàtic, que va haver això, i ara, després canvia l'Ajuntament, no, perquè això costava mos diners i això no anem a fer-ho, perquè ho han dit esto, si no anem a fer-ho. Però és que ara, a, a millor, estan estos, mos prometen, canvia, no, això no anem a fer-ho perquè... O sigui, nosaltres eh, estem donant-nos compte eh, i mos donem compte i deguem de donar-nos compte de que no podem dependre de ningú ajuntament. O sigui, el, al revés, l'ajuntament que, que té que eh, eh, i estem lluitant per això, té que dependre de nosaltres i té que escoltar-nos a nosaltres i té que tindrem molt en compte a nosaltres, als, empresaris. I, i, i de fet, eh, estem fent-ho i, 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 anem a lograr-ho. Eh, la unió que tenim ara mateix a apartaments, hotels i hosteleria a la platja és forta, estem fent-la més forta i, i, i com, has, com has, com has dit tu antes, eh, la setmana que ve tenim una taula de, de faena de turisme en l'alcaldessa on anem a estar les tres i, i els tres anem en la mateixa direcció. O sigui, no ens no importa que, que, que l'Ajuntament que estiga siga roig, verd, blau, el color, perquè avui en dia... Doncs ja... digueu-me quina és la direcció. És jo es que el que, que faria... sí, nosaltres el missatge que volem enviar és que una, una ciutat com nosaltres, que depèn gran part del turisme, hauria de fer-se una política turística consensuada entre tots els partits polítics. De manera que entrar aquí, entrar a és seguir a una mateixa direcció. El que ve està dient, José, és que el que no pot ser és que cada vegada que entre un partit polític, me dona igual del color que siga, tinga el seu ideari i canvia tot per al seu ideari. De si quatre anys entra un i torna a canviar tot. És a dir, tan difícil és que ens assentarem el sector privat i tots els partits polítics i diguem què és el que volem, això, i com podem arribar ahir, a Xina, i de manera que cada un que entrara anarà sempre la mateixa direcció i s'actuaran les mateixes polítiques. Si no estiguen en fa 40 anys pegant bandades, ara una cosa, ara el precio, ara no sé què, ara això no fa, ara sí que es fa això. Vull pues dir, si nosaltres no demanem que vinguin així i es gasten 50 milions d'euros de fent infraestructures, ¿vale? evidentment si hi haguera un parc aquàtic seria bestial i si s'haguera fet el tramvia, doncs pues, també. És més senzill que tot això. Es que mos diguen, a més, que és debatir entre tots, és a dir, on volem arribar ahir, què és el que volem això i com podem arribar però tots, i llavors que entrara qui entrara no es canviaria la política turística seria una mateixa, sempre la mateixa direcció jo crec que tampoc és tan complicat el que passa que sí, cada vegada, pues, anem a banda entre qui entre, considera que el seu model polític, que jo no estic dient que no siga a ja, cadascú, em igual però entre qui entre, considera que el seu model és un i entonces ho canvia tot el tema del tema del turisme cultural, ecològic el que vulgueu, a mi em sembla molt bonic tot això, però per desgràcia gandial no té una massa crítica per aportar única i exclusivament gent per al turisme cultural i ecològic. És dir, jo me'n vaig a Toledo una setmana perquè estic una setmana veient a Toledo. Jo no me'n vinc una setmana gran dia per el tema de cultura. Sí, però es pot combinar, és, és... combinar, no? És és el que dic. És a dir, tu pots afegir un, un valor, és a dir, donar eixes alternatives, uh -huh. Vale? però no demonicem ni estem en contra del turisme de sol i platja perquè és el que ens dona de menjar ah, i per el que ve la gent però el que vull dir és que si n'hi ha quatre duros, doncs pues n'hi haurà que destinar d'aquests quatre duros tres a la promoció que tens de turisme de sol i platja perquè és el que realment dona productivitat i un a l'altre, no fer-ho al revés, no ens no gastem més diners en, en, en intentar portar el tema de cultura i de col·latge i deixar-lo l'altre un, perquè sí que és veritat que és veritat que les, les coses que es tinguin que fer o els esforços que es tinguin que fer en quant a activitats i tal, que ser, pot ser fora de temporada, tampoc en febrer, vull dir, a lo millor per allargar un poc la temporada, mai o o setembre octubre, però tampoc hem d'oblidar-nos que, que en, en la temporada alta també tens de fer activitats perquè la gent que ve tinga ganes de tornar, és a dir, això crec que hem de tenir tots clar. A més, ahí la qüestió, perdona, és es que eh, realment quan estem parlant de qualsevol govern que entra, diu, sí, sí, jo vull que això arribi a un acord, un pacte i demà, però al final, Nunca, nunca se hace, al final cada uno quiere estar aportando su, su grano de arena. Y mira, hay una cuestión ahí muy sintomática, en el, en el, además en este programa, cuando Modesto estaba entrevistando es, había, y el debate estaba Alicia Izquierdo, y, y una pregunta es, ¿es el mismo modelo de eh, turismo, un modelo de cambio, una mezcla con el, cambio, con el modelo anterior? la pregunta es por qué se hace esa pregunta o sea, a estas alturas o sea en pleno siglo XXI que estamos y aún todavía gandía se está pensando qué tipo de modelo de turismo tiene que hacer eso es muy importante si, llegamos, si estamos haciendo esa pregunta es que algo no estamos haciendo bien ese sería de todos los, los eh, tópicos que estamos arrastrando tal vez el peor si estamos en ese camino y no lo tenemos y no lo tenemos claro no sabemos a dónde, a dónde, vamos, a, a dónde vamos a ir ¿no? No podemos hacer una reunión que además luego se hizo. Eso fue el 24 de noviembre, el 25 de noviembre se hizo una reunión de dinamización económica de Gandía, ¿no? Y aquí en la misma, en el mismo debate decía la, la señora izquierda decía no, mañana es la gran reunión, la gran reunión de dinamización económica. Pues los hoteles no estaban invitados a esa, a esa reunión. Entonces qué pasa que los hoteles no pintan nada en el turismo o es que no pintan nada en la economía y no es un reproche a nadie, ¿eh? de verdad. Es simplemente es que no tenemos claro exactamente qué es lo que queremos qué es lo que queremos hacer y yo veo que es muy muy importante el que, el que nos sentemos. Pues por suerte hemos estado hablando, hemos estado trabajando mucho. Sí que es verdad que el diálogo ha sido bueno, tanto con Vicente Llorens como con olaz hemos estado trabajando. De hecho, pues bueno, se va a hacer atraer la carpa, se va a llevar a la playa, pues para poder tener más, más movimiento. Al final se va, se va a hacer. Llevar? La carpa. Pues en, en breve, en breve ya no llegaremos para lo de FADE, pero, pero sí que se llevará después para tenerla ya de cara, de cara al verano, pero sobre todo para posteriores inviernos, ¿no? El, como un complemento al Palacio de Congresos, que al final es pequeño para determinadas cosas y necesario para, para otras, ¿no? se va a retomar el tema del ICANN... de lo del esto del, del triatlón que era una cosa que también estaba así un poco en el en el aire tenemos lo de la vuelta ciclista sí, se, estamos empezando todos a entendernos pues con la importancia del turismo deportivo con la importancia del turismo cultural como complemento como complemento no nos olvidemos lo que lo que comentabas bueno, que no podemos pensar que van a venir solo por el, por el a nivel cultural un festival musical que parecía que se iba finalmente se queda sí al final larga, lo del san, san se se, se hará que también es una cosa que viene que viene bien sí al final se trata de hacer actividades, de estar haciendo cosas, de que no nos cuesten mucho dinero, que cada uno aporte y utilicemos pues, todos la inteligencia para, para que esto se pueda hacer, que haya un buen diálogo, pero no podemos estar a, a llegar a preguntas de este, de este estilo. Porque si nos preguntamos esto, si nos preguntamos qué modelo vamos a hacer de turismo, cuando ya han pasado un montón de meses, cuando ya hemos pasado un verano, cuando estamos ya cara fitur, y estamos aquí pensando qué es lo que vamos, qué es lo que vamos a hacer. Todavía no lo tenemos, no lo tenemos claro cuando se hace esa pregunta, pero que, que insisto que no es un. Reproche a, a nadie. Estamos todos, nosotros hemos, tenemos que trabajar mucho, tenemos la mesa ya preparada para ese día 14, sentarnos todos y empezar a, a plantearlo, y a partir de ahí tenemos que, que trabajar, pero todos a la, a la misma, porque después de nosotros pues, habrá otros presidentes de las asociaciones, habrá otros políticos, pero Gandía tiene que tenerlo muy claro que es mucho más importante. Gandía, pero Gandía como un conjunto, ¿eh? como, Gandía, como Gandía y como la playa. porque si nos centramos en Gandia y pensamos que Gandia es fenomenal, que a mí me encanta, eh, de verdad, pero es fenomenal y nos olvidamos de la playa, la cerramos en invierno y la abrimos en verano, cuando tiramos a abrirlos como a, como una casa vieja que cuando la abrirás no habrá nada dentro, ¿no? Entonces, eso es peligroso. Es es eh en relación a China, eh, tenemos, eh parlem i i pareix fàcil i no és retxes complicat eh ficar-nos tots d'acord. Però això eh torna a dir que no es tan complicat eh sentar-nos, dialogar, parlar, eh, preguntar-nos de lo que s'ha fet, que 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 de, de idees, de coses que s'han fet en en Platja o en Gandia, que ha donat bon resultat, que no ha donat bon resultat, eh, que, que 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 mos diu el turista quan senten en els nostres restaurants o, o ve als hotels? què mos demana, mos, què mos què diu, què que de de la gent que ve de fora, de la gent que és visita? Pues, mmm, jo per exemple, note que, que, pues que nos falta prou infraestructura en la platja. Com, per exemple, dime eh, coses pues, concretes. Estic per dir-te que, que, que no sé si és uno, no sé si són dos, uno o ningú un caixer automàtic en tota la platja de Gandia. Això, això, qui li digues? Sí, n'hi ha un allò al final. Encara. Això, però el... bueno, okay. això, qui li digues? No, no, no. Tenim, que, tenim que, que, anar, mimar el, turisme, el turista que tenim, mimar el turista que tenim. Eh, dona igual que siga de, del color que siga, dona igual que siga més jove, més major, perquè eh, n'hi ha, n ha famílies. Eh, jo puc dir-te que el 80% del turisme que n'hi ha avui en dia en la platja Gandia és familiar. Mm -hmm. O sigui, sea, eh, venen, disfruten de la platja, s'ho passa genial, els xiquets venen desvanits, venen a dinar a restaurants, els restaurants treballem de categoria. Eh, eh, si, si, si els polítics que estan o que estagueren eh, eh es dedicaren alguna, es dedicar en alguna vegada a pegar una volteta a conèixer, a viure... Has dit el dels caixers, m'interessen més exemples pràctics. <susurra> Digue'm coses que, que, que la gent quan va als vostres restaurants, als vostres hotels, a les vostres oficines, Es pues ¿de qué creo, es Una de las cosas que, se, que ya está en camino o están o nos han dicho, bueno, no la aprobación porque falta cerrar presupuestos, el tema de la, de la fibra óptica, pues es una cosa que se ha estado pidiendo un montón de, de tiempo y es una y es algo que ya hemos estado hablando y en principio se va se va a, conse a conseguir o se, o se intentará si sí que sea un presupuesto pues, razonable para una trazada general, ¿no? Y eso es algo que es muy importante porque cada vez se pide, se pide más. Al final tienes el agua, la luz y la conexión de wifi. Sin eso no haces, no haces nada, es, es fundamental, ¿no? Pues por ejemplo, y eso ya es un, algo que se ha conseguido y que se, está, y que se está hablando. ¿Cuándo se va a poner? No lo sé, pero que, se, que en ello se, se trabaja, ¿no? El, y lo que no podemos ser, perdona que te, que te cambie de tema, es conformistas, ¿no? En el sentido de se están cerrando hoteles en invierno y parece que no pasa nada porque es la dinámica de que se tienen que cerrar porque es invierno. Se cierran restaurantes en invierno porque también es la misma dinámica. Hay apartamentos ilegales y no pasa nada porque no se puede hacer nada, ¿no? Pues no, o sea, hay que buscar. Si no se puede hacer, hay que buscar de qué manera se, puede, se pueden hacer las cosas. Porque seguro que hay, para unas cosas y para otras. Porque si nos conformamos, entonces obramos todos. Claro. Eh, en definitiva, habría que apostar también por la calidad. En la iniciativa privada, vosotros como responsables de un sector tan importante, la administración pública tiene que jugar su papel, dotar de infraestructuras, pero la calidad es el sello fundamental para que alguien que visita nuestra ciudad vuelva y, y además lo diga a su entorno, ¿no? Ve allí que te van a atender bien, que tienen servicios m, para personas con discapacidad, o con para personas con intolerancias alimentarias, es decir, la m, calidad y, y el eh, especializarse en determinados eh, temas. En yo quanta... creo que que és un plus añadit. no? En a qualitat, eh nosaltres per exemple, des de, de l'associació eh tema de de lo que has dit tu eh de mm. eh estem donant i, i estem fent totes les cartes per a l'Erxenos que estem obligats a fer-ho, que, que, que és una obligació que ah, sí? té avui dia l'empresariat a tindre la disposició Però de tots no, pues no, els al·lèrgenos. No, eh, eh, sí. Està, està regularitzant-se ara, no? No, anem eh, no, eh, a veure, a tu te donen un temps no, vale. per a regularitzar eh, les teues cartes, que no és fàcil, eh, i t'has de regularitzar, i no és barat, tampoc. Claro. Eh, entonces, estem fent regularització per a en... en, en de totes les cartes de, de, de restaurants, associats, en la SEMSA estem fent-ho. Eh, tenim una persona dins de especialitzada a fer cartes de leche i està fent-ho, va... Pensa que un restaurant eh, tres quatre setmanes tardes en, en, en regularitzar-li tota, tota, la carta per a l'Elxenos. Després, eh, cursos d'hospitality, cursos d'idiomes, cursos de, de coneixements del vins, cursos d'atenció de, de diguem, al començar, quan se senta diran a casa, tots els cursos estan fent-se. I està treballant-se un poquet eh, eh, en... en la qualitat que, que la gent diu que, que, que mos falta, però bueno... Eh... Tu, vostè no està d'acord en que els falte qualitat? Mm, és que jo vull saber que, que a, què, a què mos referim en aquesta qualitat. O sigui, a què, a què mos referim en un turisme de qualitat? Eh, és que eh, Tu, eh, perquè parlem moltes vegades, eh, Benidorm, eh, Benidorm, pues Benidorm vas, si, si una persona arriba a Benidorm i se'n va a la zona que, que, que es diu zona guiris, eh, diu, hòstia, això, això, què és? Això jo no és el que pensava de Benidorm. Eh, o, el o, o, no és el millor espí per amigar-se, Benidorm, precisament. Per, però, bueno, pues, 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 parlant turísticament, és una de les ciutats més importants a nivell nacional, o la, per no dir-te la més important, estem parlant de, de temes turístics. Eh, o te'n vas a Eivissa, Eivissa i, i te'n vas i la gent es pega cada festival que, uf, que ja sos qualitat què pensem nosaltres que és qualitat? O sigui, ha de ser una, una mescla, ha que haver una harmonia dins d'una platja turística que la qualitat no és només el, el, el descans, el benestar, és saber harmonitzar-ho tot, és eh, saber eh, conjuntar tot això, que, que la gent vingui a la platja i vulgui repetir. Eh, Però és una mescla de, de, tant de tema professional i tema eh, empresariat com tema eh, de les, de les de les administracions, eh, és un poquet, eh, una harmonia entre tots i, i el treballar junts i, I, dir, i el, el fer I cal encara que no està aquí representat, el, el, la persona que ve com a turista, l'educació de les persones també fa molt, no? Les persones que rebem. N Hi ha gent que és educada, tolerant i que sap comportar-se en un pis, i altra que no, i això ja no depèn del qui repa el turista. Pero eso es, como, es como todo de todas formas en, el, en, lo, en lo referente a la, a la calidad que lo, engloba, que lo engloba todo no yo creo que lo más importante es primero definir un, un objetivo a, a largo plazo y a medio plazo decir esto es lo que queremos que sea que en día, no y a partir de ahí trabajar ese concepto de calidad Hablando de ese, de ese, de ese, objetivo que queremos, y eso lo va a englobar todo, ¿eh? va a englobar desde dentro del restaurante, desde dentro del hotel, pero luego fuera, porque de nada vale que el cliente esté muy contento dentro, si luego sale y tiene. y tiene un problema pues con el taxista, que no digo que lo tenga, ¿eh? pero que puede tener un problema con el taxista o con el, o con el policía o con quien sea. O sea, tiene que estar todo, porque una ciudad es absolutamente todo. Si la calle está, está sucia. Al final o la papelera no sea vaciado, al final el, el concepto que tiene por muy bien que lo hagas, es, es, y eso hay que definirlo. Y eso al final cuesta dinero, evidentemente que va a costar dinero la, la calidad, ¿no? Pero. Pero bueno, tendremos pero que ver qué es, es lo una que queremos. Es a largo plazo, pero después se claro. amortiza muy bien, ¿no? Claro, claro. Pero es que si lo haces bien, al final el cliente que tienes se irá contento. Claro. Pero el que y hablará bien y vendrán otros y el que venga vendrá y al final poco a poco podrás cobrar un poquito más porque al final no nos engañemos. El objetivo es poder cobrar un poquito más para poder dar un poquito más. Es que es, es así, ¿no? Nosotros uh -huh. todos funcionamos así, creo yo. Vamos, lo que queremos es al final pues que nuestro negocio funcione lo mejor posible. ¿Creéis que de las políticas que se han hecho en estos últimos 4 años y que el nuevo gobierno ha dicho que quiere desterrar porque no le gusta ni las formas ni la imagen que se proyectó? Vosotros, como representantes del sector, os quedaríais con algo de estos últimos 4 años que consideráis que estuvo bien hecho para seguir aplicándolo? Yo considero que la promoción turística, ah, bueno, vacha yo que fuera de colores, ¿vale? Mm -hmm. Lo que sí que he de reconeixer, independentment de que et puga agradar o no la política turística que s'han portat en els últims quatre anys, és que l'esforç, sobretot econòmic, en tema de promoció i tal, de la platja de Gandia, ha sigut molt superior als anys enrere. El que passa és que, segons s'ha se d'anunciar el govern, no estava pagat. És a dir, l'esforç va ser important però no es va pagar. Vale, jo no, no puc entrar perquè jo això no ho sé. Vull dir, uh -huh. Jo el que sí que sé és, és que l'esforç econòmic que s'ha fet per a la promoció de la Patxa de Gandia en els últims quatre anys ha sigut prou superior, molt superior a, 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 als anys en darrere. Evidentment, si s'ha pagat o no, o s'ha deixat de pagar, o... clar, jo això no ho puc saber. Però pues, va repercutir... Correcte, si tu em dius, no s'ha pagat en i tal, doncs... Pues, per lo menos en quant a tema de promoció, sí. Una altra cosa és que tu puguis estar d'acord en com s'ha fet la promoció, en què s'han gastat els diners o no. Però és el que parlem moltes vegades, vosaltres parlàvem antes de Benidorm, o... és veritat que el model de Benidorm, bueno, Benidorm serà el que serà, però si va vindre un senyor que era un expert bestial en turisme, que era Gandia 20, 2025, no recorde l'apellido va vasco, no? Eh... Sí, sí. que va costar un dineral, sí, l'estudi que va fer va costar un ull de la cara i su màxim exponente, i ho va dir públicament, era Benidorm. Va ser a la Casa de la Marquesa i jo estava present. Mm -hmm. Vull dir, i este senyor veria per el tema gay del dormir, del gran dia de dormir, i ell va dir personalment que estava enamorat de Benidorm i que per ell el màxim era Benidorm. I tampoc serà tan roïn Benidorm, tindrà les seues coses bones i les no. Eh, lo, jo, per mi, continuo dient que lo important independentment de l'esforç que tinguin que fer el sector privat, en quant a lo que dius, qualitat, més ben entesa per l'atenció al client, perquè en el meu cas, pues, que els apartaments complisquen una sèrie de, de, de requisits, de requisits que ja tenim que complir, perquè nosaltres tenim un reglament de turístics i que per això està. I a més, que a nosaltres és fàcil, el client que ve i no està d'acord en les redes socials el fica com, com un trap i, i, i la gent continua venint, però per almenys té un lloc a reclamar. El que va un particular bon porter veig és on ha de reclamar. Eh, ho deia Vicent, el tema de l'intrusisme, eh, sobretot en el sector de lloguer d'apartaments, Òscar, eh, no. moltes vegades maltes ho heu parlat no? i ho heu denunciat, hi ha molt d'intrusisme sí. i no es posa solució real. És complicat si no es fiquen mitjos. És molt complicat. Sí que és veritat que aquest estiu hi ha hagut inspectors de, de la Xància Valenciana de Turisme per la platja de Gandia. Hi ha tres platges posant, pujant apartaments. Per a... El que passa és que, clar, moltes vegades a l'inquilino que n'hi ha dins, el fet de que li es presenten pues, o estan en el propietari, o soy un amic, o soy un familiar. De fet, els inspectors de turisme venien acompanyats de policia autonòmica, perquè veu que en alguna població més d'un o li han i em palpa la cara. Perquè sí, sí, el secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, ha fet balanç, i ell va incidir també en este assumpte, en el de l'intrusisme, que no es podia permetre i que s'anaven a posar les... Hem estat reunits ja dos o tres vegades amb Francesc Colomer, Tenim... Tio fenomenal, treballador, dialogant, que s'ha posat a disposició nostra. A més, una persona que qualsevol de nosaltres pot tocar i tal. Antes de que entraran Francesc Colomer, ja es va fer una regulació de, del decret, en el qual dia, perquè antigament el decret, el que era un únic apartament, no obligava a registrar-lo en l'agència valenciana, es va fer una modificació que va entrar en vigor en febrer o març d'este any, per la qual, ara, siga uno, zero o ninguno, si tu llogues un apartament, és que t'he registrat, és més, en la publicitat que tu facis, estàs obligat a posar el número de matrícula de l'apartament de l'agència valenciana en eixa publicitat. Una altra cosa és que la gent ho faci o no. I es van establir una sèrie de, de mesures per a poder inclús sancionar a la gent que no ho fa i fer responsables subsidiaris als portals tipus fotocasa, segunda mano, que consentien que s'anunciaren sense matrícula. Però clar, si a lo millor en tota la comunitat valenciana hi ha quatre inspectors per a 12.000 apartaments, no. Són els mitjos, realment no n'hi ha mitjos. Les ferramentes estan. Mm -hmm. I ja per canviar un... Sí. Però, es, però ha, és com... És per... es que ve quatre, quatre minuts, no, així Jo simplement, ja si em deixeu, ja no tornar a parlar santa. més. Però <laughs> incidir molt, sobretot, i crec que en això podem estar d'acord tots, en què hauríem de sentar-nos no només el govern ni nosaltres, sinó totes les forces polítiques que puguen en seu moment governar, i nosaltres decidir entre tots on volem arribar, i entre qui entre que continuï aquest camí, que no estiguem... Perquè moltes vegades nosaltres també estem un poc... I a l'hora de treballar, clar, dius, bueno, vale, ara de moment això, però si d'ací quatre anys entren uns altres i, i es pega per anar per un altre puesto, ja, ja hem que canviar també, és que sempre estem en la mateixa, en la mateixa tessitura. Eh, José. dir que, que, que tenim eh, orgullosos d'estar de en Gandia, de, de, del turisme que tenim en Gandia, que, ha molt, molt, que no... Que no que no parlem soles de que, de que Gandia que estigui abandonant ni que, ni que Gandia ni que siga roïn, que lluitem per el que tenim, que defengam el que tenim, que, que el turisme que tenim en Gandia és molt bo, dona moltíssims puestos de treball, eh, vivim moltes famílies del turisme, eh, que sí, que s'han fet moltes coses mal, que, de, que podríem fer-se moltes coses bé, o millor de lo que estan fent-se, però que estan fent-se moltes coses ben fetes i que, i que professional hi ha un fum en la platja i que l'Ajuntament guanyaria molt eh, fent, en teoria, el que està fent ara. que eh, Sentar-se nosaltres, escoltar-nos, eh, eh, prendre determinacions entre tots, no sols escoltar a, cer punts o, o, o certs, associacions que estan i, i ara de, de, de de, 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 puestos que, que, que mos, mos intenten eh, tachar de... de... ¿A qui es referís? Bueno, n'hi ha moltes associacions que, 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 que van a per mosatros un poquet a, a, a associacions de ruïdo, associacions de veïns, un poquet que estan... Eh, Fem-nos una mala imatge eh, que, que està escoltant-se molt per ahir i, una, i no hem d'oblidar-nos que, que és una mala imatge que estan donant al turisme de la platja i que, i que nosaltres anem a per a que, que passa és que, que d'alguna manera s'ha de trobar... Per a que això no, no, no es això permetisga. Que hi hagi convivència, d'oci, descans i diversió. Això sí que suposa que tots estan d'acord, no? Dalguna sí. manera s'ha de de, sí, de de lograr. Si al final és una qüestió tot de y de tolerància i de i de respecte, no? Però passa en en tot, en tot en esta en esta vida, no? O sea, al final tu quieres montar tu negocio, pero si tu negocio pasa por por ir por encima de otro, pues entonces tu negocio es que está fuera de de lugar, ¿no? Entonces, pero si todos vamos, somos respetuosos, en algún momento pues nos podemos exceder, pues se pide perdón y seguimos y seguimos adelante, ¿no? Y es una cuestión también cívica y de concienciación y también de la concienciación del propio, del propio ciudadano de Gandía, que es muy importante que sepa lo importante, valga la redundancia, de qué es el turismo para, para Gandía, mm. que no es el que estoy aquí como no me dedico directamente al... Al turismo parece que, que sobra, no es, es fundamental esa, esa, esa concienciación porque es que si no eh, vamos unos por un camino y otros vamos por el, por el otro y eso no tiene ningún, ¿Creen ningún sentido. ¿Creen ustedes que van a poder ponerse de acuerdo con el nuevo gobierno en esa mesa de turismo ¿va a, va a ser efectiva? Claro que sí, si al final sí, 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 sí. muy, muy efectiva habrá pinta volver Hay disposición con lo cual no creo que haya más, más problema pero tendremos que trabajar mucho entre, entre todos y todos ceder un poco. Bueno, pues moltíssima sort a tot el sector perquè, com deia Vicent, al final eh, a tots ens repercutix que, que el turisme funcione bé en esta ciutat i en esta comarca. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem la setmana que ve a debat. <totipos>